El delegat del govern a les Terres de l'Ebre, Albert Salvador, ha fet una crida al consens territorial durant l'acte institucional de la Diada Nacional de Catalunya a les Terres de l'Ebre. Enguany, amb la conferència del president del Port de Barcelona, Lluís Salvador. El conseller d'Interior, Joan Ignasi Elena García, també ha assistit a l'acte que ha comptat amb una nodrida representació institucional i dels principals agents econòmics i socials de les comarques ebrenques. L'estratègia Delta, el fons de transició nuclear, el desenvolupament industrial del polígon Catalunya Sud, però també la millora de l'Hospital de Tortosa i el nou hospital són alguns dels projectes que ha destacat el delegat del govern. Optem per seguir jugant al regateig i a la mirada curta, a prioritzar un parell de regidors amunt o avall, aquí o allà, o decidim que en aquest territori estem determinats a fer un salt endavant històric. Tenim projectes, tenim pressupostos, però no sempre el més car és el més difícil. De fet, moltes vegades el més difícil no costa diners. Ara estem en un punt que podem malmetre-ho o aprofitar-ho. Per això proposo que treballem per grans acords territorials en els grans projectes i que els puguem fer avançar protegint-los de les conjuntures i tentacions electoralistes. Fem de les Terres de l'Ebre una comunitat que garantisca que el talent se senti còmode, que garantisca progrés, qualitat de vida i oportunitats per a totes les persones que hi vivim. El president del Port de Barcelona, per la seva part, Lluís Salvador, ha traslladat durant la conferència Connectats a un futur d'oportunitats una doble visió des de la mirada del Port de Barcelona, però també com a persona de les Terres de l'Ebre. Les forces polítiques sobiranistes de Catalunya, d'Euskadi, de Galícia, acumulem forces i aliances amb les esquerres espanyoles per fer avanços significatius en el reconeixement dels nostres drets. I el que ha succeït el passat mes d'agost, aquesta obertura d'una porta a la possibilitat que la llengua catalana sigui reconegut i sigui reconeguda com a oficial i sigui una llengua que pugui assumir un estatus d'oficialitat i d'institucionalitat en el marc de les institucions espanyoles i també en el marc de les institucions europees, és un pas que segurament, vist en perspectiva d'aquí un grapat d'anys, els serem capaços de valorar-ho en la importància que li correspon. La commemoració de la Diada Nacional de Catalunya ha conclòs amb Els Segadors, himne nacional de Catalunya interpretat pel clarinetista Oriol Navarro, de la Sénia, que ha acompanyat musicalment l'acte.